Bona vesprada, benvinguts a aquesta activitat de la Societat Valenciana d'Ornitologia dintre del seu projecte OCA, que és Observa, Classifica i Aprèn. Al final m'he decidit a fer aquesta mena de curset per ajudar a la gent a distingir aquest grup d'ocells tan complicat com són les limícoles. Espero que us pugui ajudar. Preneu això com simplement un complement a les guies. Les guies estan molt ben explicades de què s'ha de mirar en cada època de l'any, en cadascuna d'aquestes espècies. Això simplement és, diguem-ne, una drecera per arribar més pronte a veure els trets que, segons la meva experiència, poden ajudar a la identificació d'aquestes aus. Primer, què són els limícoles? Bé, són un gran grup d'aus que acostumen a freqüentar la vora del mar, les ribes, dels llacs, dels tolls, les marjals. D'aquí ve el seu nom, en castellà limo, els limícoles. Tenen plomatges molt canviants, és a dir, no variats, sinó canviants. Canvien molt de juvenils, si estan a l'hivern, si estan a l'estiu, i el plomatge de transició d'una època a l'altra. I aquests plomatges són poc cridaners, no hi ha masses colors verds, blaus, rojos, etc. Són molt críptics. Moltes de les espècies tenen una mida xicoteta, molt menuda, alguns no passen d'un pam, comptant des de la punta del bec. I la majoria d'ells crien peixos del nord d'Europa, on Sibèria, i no només les podem veure de pas, o a l'hivern, si hivern aquí a la península. Això vol dir que els plomatges més vistosos que poden tindre durant l'època d'apareament, aquí més aviat no els veurem. Per últim, l'alimentació, el que troben dins del fang, crustacis, cucs, insectes, i les espècies més grans poden menjar alguna cosa de matèria vegetal o peixos menuts. Bé, doncs, què és el que fa atractiva la seva identificació? Hem dit que els plomatges són poc canviants, són molt canviants, és a dir, això ens pot confondre. I no són vistosos. A més, són molt menuts. Normalment necessitem d'un telescopi per poder-los observar amb comoditat. Doncs és el gran repte. Ens presenten un repte i això és un atractiu pels aficionats a la ornitologia. Mireu, aquí tenim un grup a la vora del mar, que són els fusells de mar. En castellà són el xorlito gris. Aquí això és la bufera, on els que s'hagin apuntat a l'eixida de camp aniran demà. Veiem, a més dels ànecs, veiem aquests que són blancs i negres, que són els camallongues o cigonyela comú, i aquests que són grisos, que pràcticament són difícils de veure, aquests són l'aguja colinegra. Em diu que són petits. Mireu, això sembla que no, però és que no s'enganyem. Els limícoles són aquests dos menuts que es veuen aquí en primer plànol. Els altres són els picaports o moritos, que són de la mida d'una gasseta comú. Les limícoles són això menudet que veiem en primer pla. Bé, comencem per lo més fàcil. Lo més fàcil serien les espècies que sí que tenen un plomatge contrastat, relativament grans, i tenim, per exemple, a dalt a l'esquerra, la camallonga, en castellà cigonyela comú. Mascle i la femella es distingeixen per la taca al cap. La mida és relativament gran. Després, a dalt a la dreta, tenim la garsa de mar o ostrero euroasiático. Això ja té una mida gran, amb dos pams llargs. Baix a l'esquerra tenim la helena o agoceta comú, també molt fàcil de distingir. Blanc i negre, sembla una cigonya, però mireu,
Veieu el bec corbat cap a dalt, molt característica d'aquesta espècie. I baix a la dreta tenim la judia, o ave fria en castellà, que també té una mida apreciable, i el nom en castellà d'ave fria li ve perquè hiverna a la península Ibèrica bé quan fa fred, no? D'aquí el d'ave fria. Altres limícoles de fàcil identificació, he agrupat aquí dues espècies que prefereixen terra ferma amb vegetació baixa, no les parts inundades, i tenim a l'esquerra el torlit o el caravan, relativament gran, de 42 centímetres, i a la dreta la carregada o canastella comú. La carregada ens pot recordar les oranetes per la cua forquillada, però bueno, és ben distint, es distingeix prou bé. Ara bé, com identificar els altres, els que ja no són fàcils? Bé, el meu consell és no fer gaire cas al plomatge, per la seva gran varietat, i cal fixar-se en la mida, si són grans o menuts, la forma del cos, és a dir, la silueta, la llargària i color del bec, no sols el color i la llargària, sinó també la forma, i la llargària i color de les potes. Això és el que jo aconsello fixar-se més, perquè no es diferencia tant d'hivern a l'estiu, de jove i adult, encara que en alguns casos sí. La primera cosa que hem de fer a l'hora d'identificar-los és veure en quin grup pertanyen. Llavors, en els llibres, les guies de camp, distingeixen segons la família i d'aquestes aus diferents grups. Jo els he agrupat per la forma del cos i els he posat de menor a major grandària. Tenim, doncs, primer els corriols, fusells i nevines roques. Mireu, aquesta és la silueta que identifica aquest grup. Després tenim, la silueta és un ocell menut de potes i bec curts. Després tenim els territs, que són ocells una miqueta més grans, pràcticament iguals, no? Quasi un pam, com a molt, de potes curtes i bec relativament llarg, comparat amb l'altre. Després tenim el que les guies en castellà anomenen els grups d'andarrios i archibebes. I he mantingut aquest nom perquè així està l'agrupació de la majoria de les guies que nosaltres tenim, encara que des del punt de vista científic alguns d'ells pertanyen a diferents gèneres i els noms en valencià i en català i en anglès són diversos. Per això he preferit seguir la nomenclatura en castellà. Els andarrios són aus més menudes, aproximadament un pam, això tingueu en compte que es compta la punta del bec. I els archibebes són aus un poc més grans. La silueta bàsicament és aquesta, potes llargues i el bec més o menys llarg. Les becades, també n'hi ha des de molt menudes a unes més grans, són aus amb aquesta silueta, potes curtes i el bec prou llarg en comparació. Després tenim una espècie, el redonell, la qual es distingeix clarament per tindre potes llargues i el bec curt en proporció. I el mascle és molt més gran que la femella, exageradament més gran. Després tenim ja aus més grans, no? De dos pams o dos pams i mig. Els tètols són aus de potes llargues i bec llarg, girat un poc cap a dalt. I els cíclops, també aus grans, potes llargues, bec llarg, però girat cap a baix, corbat cap a baix. Anem a veure ara una per una aquestes agrupacions que hem fet. Els corriols, fusells i remenes roques. Aquí teniu també els noms en castellà. A dalt a la dreta tenim la silueta. I tenen una mida, no arriba a un pam, molts d'ells, alguns una miqueta més grans. I tenim, primer, el corriolet.
En castellà, chorlitejo chico, aquí tenim el mig chorlitejo grande i chorlitejo patinegro. Bé, són molt menuts, el corriol gros un poc més gran. Bé, com se distingeixen aquestes aus que des de lluny semblen la mateixa? Bé, el corriol cama negra, per les potes negres, ja ho diu el nom. A banda del color de les plomes, que varia de jove a adult, hivern o estiu, les potes negres són distintives. Els altres dos tenen les potes taronja o taronja clar. Bé, el corriol gros és un poquet més gran que el corriolet, però una característica molt distintiva, almenys per a mi, és la màscara que tenen a la galta. El del corriol gros, la màscara té aquesta forma, és arrodonida, veieu? Mentre que el corriolet acaba en punxa. Això, bueno, no és el 100% dels casos, no. Les guies us diran altres característiques, com el bec taronja, les potes més ataronjades en el corriol gros, etc. Val, però aquesta característica a mi m'ajuda molt. Després tenim, si són chorlitejos, tenim els chorlitos en castellà i en valencià fusells. Aquí tenim el fusell, plomatge d'hivern, i el fusell de mar. A l'estiu tenen un plomatge molt diferent, no els he posat aquí perquè és difícil veure en les nostres latituds, les teniu en les guies. Bé, aquí, malauradament, s'heu de fixar amb la tonalitat del plomatge en el dors. El fusell, com el seu nom indica en castellà, chorlito dorado, és més daurat, mentre que el fusell de mar, a banda de freqüentar més les vores del mar que les aigües d'interior, és més grisenc. D'aquí el nom en castellà és chorlito gris. I per últim, dintre d'aquest grup, tenim el remena roques. Remena roques, en castellà vuelve piedras, és per el seu costum d'anar alçant totes les pedretes o roques que troba a la vora del mar, per veure si troba aliment. Els territs. Veieu, aquí a dalt a la dreta, la silueta. Bé, potes curtes, el bec relativament llarg, i molt actius. Sempre estan picant el fang a veure si troben aliment. Bé, comencem pels més comuns. Més comuns, els més grans, diguem-ne. Tenim el territ picarut, o Corylimus therapitin, i el territ comú, Corylimus comun. En plomatge d'estiu, el primer d'ells té tot el pit d'un taronja ocre fort. Aquí el tenim en plomatge de transició i a l'hivern totalment blanc. El territ comú, el Corylimus comun, té la panxa negra en estiu i aquest és el plomatge de transició, va perdent les motes negres i es fa totalment blanc. Llavors, com distingim a l'hivern aquests dos? El bec. En el primer, el bec és més llarg i una miqueta corbat cap a baix, en el comú no. Després tenim el territ de tres dits, com el seu nom indica, només té tres dits en el peu i es troba en grans grups, normalment que segueixen les onades a la vora del mar i bueno, doncs, d'aquesta forma. I el territ menut és molt menut, 15 centímetres, o sigui, és menys d'un pam, els altres són d'un pam de llars, i es distingeix clarament per la seva mida. Després tenim el territ gros, que bueno, és com un au que ha menjat massa. El bec és relativament més curt. I per últim, la territa, és més difícil de veure, en castellà Corylimus de Teminck, però la diferència més important entre la territa i les altres és que les potes són groguenques. Això la distingiria fàcilment. Passem al següent grup, amb els rius. Aquí he posat jo dues siluetes. Dues siluetes perquè engloba aus de diferents gèneres. Tenim la xerlobita camagroga i la xerlobita, de rios bastardo o grande,
que bueno, pertanyen a una mateixa família, mentre que la siseta blanca pertany a un altre gènere, Actitis. Bé, aquesta, l'última, es distingeix molt bé per aquesta entrada del color blanc de la panxa, que és molt característica. A més de tindre una silueta inconfundible, mireu, les potes curtes i el bec relativament curt. Respecte a les altres, que la silueta és de potes llargues, més aviat verdoses, i el bec relativament llarg, no massa llarg. Bueno, aquestes pertanyen al gènere Latringa i, com he dit, la siseta blanca no. Però en les guies en castellà les inclouen amb el mateix nom, d'Amberrios. Són aus relativament petites, d'un pam, de llargària. Bueno, ara anem a veure unes altres que es podrien confondre amb aquestes, que són els archibebes, en nom en castellà. Són un poc més grans, de 24 a 32 centímetres. També la silueta és la mateixa que he posat abans, de potes llargues i becs relativament llargs, més llargs que el grup anterior. Totes aquestes espècies que són comunes aquí, a les nostres latituds, pertanyen al gènere Tringa, a l'igual que dos de les espècies que hem vist abans. Llavors, si tenen les potes verdoses, com les que hem vist abans, poden ser qualsevol d'aquestes dues de dalt, mentre que les dues de baix tenen les potes rogenques o taronja. Bé, com distingim les dues de dalt? La de l'esquerra, la siseta, o si ve fino, li ve el nom de que té el bec molt fi, mentre que el de la dreta, el xibebe claro o picarot, té el bec més llarg, més gruixut i un poquet corbat cap a dalt. Com se distingeixen els dos de baix? Bé, per la mida, en aquest cas, les de la dreta, tant el picarot com el xubit, són més grans que les de l'esquerra, però les dues de potes taronja es poden distingir perquè la de l'esquerra té el bec una mica més curt i tota la base del bec rogenca, mentre que la de la dreta el bec és més llarg, un poc corbat cap a dalt i només la mandíbula inferior és rogenca. Bueno, doncs són unes característiques que ens ajudaran a distingir-les. Cal dir que el nom d'Archibebe oscuro és perquè a l'estiu és totalment fosc, negres, potes i plomatge. Incidint en la possible confusió entre alguns Amberrios archibebes, anem a fer una diapositiva addicional. Anem a comparar aquells que tenen potes llargues i verdoses, que tots pertanyen al mateix gènere, i el que hem de mirar és la llargària dels becs. Mireu, de mida més xicotiua, no? La xerlobita camagroga, la xerlobita i la siseta, 22 centímetres. Bé, doncs, en el cas de la siseta, el xibebe fino, ja he dit el bec molt fi, la xerlobita camagroga, doncs, bueno, té el bec bastant més curt i més gruixut. El bec és recte, a les aus de baix és un poquet corbat cap a dalt. I la xerlobita, doncs, a banda del bec relativament més curt que el picarot, més xicotigua, no està corbat cap a dalt. I si ens fixem en el color del plomatge, podem veure que les plomes fosques del pit s'ajunten amb les de l'ala, cosa que en els altres no passa, ni en el picarot, ni la siseta, ni amb la xerlobita camagroga. Això ens pot ajudar a distingir entre aquestes espècies del mateix gènere, encara que les de dalt s'hagin anomenat Amberrios en castellà i les de baix archibebes. Bé, un altre grup, les becades. Mireu la silueta, cames curtes i el bec desproporcionadament llarg. Bueno, sobretot la més comuna que es pot veure, la bequeruda. Fixeu-vos en el bec. Després tenim la becada, aquesta té dos pams de llargària, 36 centímetres, i el bequet, aquesta és molt menuda, un pam des de la punta del bec. En castellà, gatxa i fatxica,
xotxa perdiz o agatxadiza comú. El redonell. Aquest és el que he dit, que el mascle i femelles són molt diferents en mida. En castellà es diu combatiente, per les batalles que tenen a l'hora de l'apareament, no? El moment nupcial entre mascles. Els mascles a l'estiu, a l'hora de l'aparellament, tenen un plomatge que, similar al lleó, no? Tenen tot de plomes al voltant del coll, cosa que es perd en altres èpoques de l'any. Bé, doncs, en les nostres latituds el que podem veure és això. Aus bastant, de potes bastant llargues, el bec relativament curt, per la seva grandària, són relativament grans, i també es pot ajudar el patró del plomatge aquí, a l'espatlla. Un plomatge doncs, molt, molt ben dibuixat, les puntes de les ales en color més claret. Els tètols. Són limícoles grans, de dos pams, les potes i el bec llargs i el bec lleugerament corbat cap a dalt, més visible en el coabarrat. Veieu? Els dos presenten el bec corbat cap a dalt. Bueno, com les distingim? A banda de la cua en vol, que les distingeix molt bé, i d'aquí les ve el nom de cua negra o cua barrat, per les tíbies. Si no les veiem volant, les tíbies més curtes en el cua barrat és distintiu del cua negra, que les té més llargues. A banda que el bec en el cua barrat és més corbat. I per últim, els siglots. Els siglots són limícoles grans, de dos pams a dos pams i mig, i les potes són llargues i els becs són llargs i corbats cap a baix. Bé, tenim el siglot cantador, en castellà cerapito trinador, i el siglot becut o cerapito real. Són indistinguibles, són inconfundibles. Bé, i ara toca practicar. Podries intentar identificar les espècies que veurem a continuació. Què és això? Clar, aquesta fotografia, que la vaig prendre des del cotxe, pot confondre un principiant. L'ocell estava enfadat amb mi i es va posar en una postura amenaçadora. Anem a veure-la amb una postura més normal. Ara sí que la distingiu. Veieu? No veiem aigua per cap lloc. És un terreny ferm, amb poca vegetació, doncs és la carregada o canastera en castellà. Uns altres, els de dalt a l'esquerra. Aquesta era una de les fàcils. Si se'n recordeu, la judia o ave fia. Després aquesta de la dreta, crec que tots la sabreu, no? Em sembla una cigonya, és la figuenyuela o camallonga. I aquest, el bec desproporcionadament llarg. Bé, el bec desproporcionadament llarg, ja hem dit, és la bequeruda, o agatxadiza comú. Uns altres. Va, aquí tenim els xurlitejos. Com distingim el de l'esquerra del de la dreta? Si els veiem junts, igual sí, no? Un és més sang que un altre. Però si els veiem separats, què diríem? Bueno, doncs, el que us he dit. Mireu, la galta, la màscara que tenen a la galta, aquesta és arrodonida, mentre que aquesta és punxeguda. La punxeguda és la del corriolet, o xorlitejo chico, i l'arrodonida és la del corriol gran, o xorlitejo grande. La fotografia de baix. Bueno, aquí tenim una de la família dels territs. Es veu clarament un bec recte i llarguet. I es veu una de les espècies anteriors. Bé, aquesta espècie anterior, si jo us diria quasi, el 100% va fer jo la foto, les potes no són tan taronja com el corriol gran, és aquest individu, i aquí es veu una punxa a la màscara de la galta, o sigui, és el corriolet. Si és el corriolet, quin territ serà, que és encara més menut que el corriolet? Doncs el territ menut, el corralimus menut.
Més espècies a endevinar. A veure, això està tret una miqueta lluny i la del fons pot ser una miqueta difícil per distingir. Bé, jo us puc dir que la del fons és el picarot, la Chivea claro, i aquestes d'aquí, més a prop, són els territs comú, Rolimus comú. El bec no és massa llarg, no és corbat, i són més grans que el territ menut. Bueno, aquests d'aquí, aquests tres d'aquí. Bueno, tenim un corriolet, veieu? Les potes són groguenques, no són rogenques, i tenim, sobretot, aquesta punxa a la galta, el corriolet. I els altres dos, poden semblar diferents espècies, però són la mateixa. Són la mateixa perquè un encara té plomes fosques de l'estiu i l'altre ja les ha perdut, ja té el plomatge d'hivern. Són el territ comú. I per què ho distingim? Doncs per la silueta i pel bec, que no és massa llarg i és molt recte. Territ comú i corriolet. Bé, espero que us hagi agradat. Gràcies per la vostra atenció. I això són només unes anotacions fetes per mi, agafant la meva experiència d'intentar identificar limícoles al camp, juntament amb les guies d'identificació d'aus, i simplement la idea és que poder-vos ajudar a començar o a identificar-les millor. Moltes gràcies per la vostra atenció.